I ara ens endinsem en el món dels xacres, de la relaxació, i per això amb nosaltres està la Judit Cabarol. Molt bon dia. Bon dia, Laia. Bé, avui quines tècniques de relaxació ens portes o explica'ns una mica el món dels xacres també? Doncs mira, avui us porto una mena de visualització, respiració, que està associada als xacres, que els xacres, segons la tradició hinduista i budista, són uns centres energètics que estan repartits pel nostre cos i que estan relacionats amb diferents aspectes de l'experiència humana i influeixen en la nostra salut física, emocional i espiritual. Llavors, avui ens basarem només en els 7 xacres principals que estan alineats al llarg del centre del nostre cos, des de la base de la columna fins a la nostra coroneta. Treballarem amb aquests 7. D'acord, doncs vinga, comencem. Doncs sí, ho farem molt fàcil. Les pautes bàsiques són respiració lenta i profunda, posar consciència en la part del cos, que jo us aniré dient, en la part del cos que associem a un d'aquests 7 xacres, visualitzar un color, que per això avui tenim aquí cartolines de colors, cada color, cada xacra té associat un color determinat i ens repetirem internament una afirmació, una frase en positiu que el que fa és potenciar l'energia d'aquell xacra en qüestió. Llavors això també ens permet millorar el nostre estat energètic de cada xacra, no? Exactament, harmonitza cada xacra i alhora, com està relacionat també els xacres amb alguna emocional i mental i espiritual, doncs també d'alguna manera ens fa estar més presents i més en contacte amb aquests aspectes de la nostra vida. Llavors comencem amb el primer, el primer xacra, color vermell. Color vermell, zona del cos, tot el que seria la base de la columna, que seria la zona del còccix, la zona del sacre, la zona del periné. A casa, si voleu, també podeu fer aquesta pràctica fent servir les vostres mans i potser col·locant les mans, igual asseient, sentant-nos a sobre d'una de les mans, com per també notar l'energia d'aquest xacra des del contacte del nostre cos. Mentre respirem profundament, el que fem és inhalar. Quan inhalem, portem l'energia, portem l'oxigen cap a aquesta zona del cos, com si volguéssim baixar la inhalació fins a la base de la columna. I en exhalar, imaginem com si estiguéssim alliberant les toxines que pugui haver-hi en aquesta zona del nostre cos. Primer xacra, color vermell, base de la columna, i ens repetirem internament mentre respirem. M'arrelo en el present, en el meu cos i en la meva vida. Tinc un lloc en aquest món. I aquí faríem això, un parell o 3 de respiracions profundes com a mínim, repetint-nos aquesta frase i visualitzant com el color vermell omple tota aquesta part del nostre cos. Amb els ulls tancats, recomanes? Amb els ulls tancats. Potser a mi m'ajuda quan faig aquestes visualitzacions tancar els ulls perquè em facilita anar cap a dins. També ho podem fer amb els ulls oberts, no? Com estem fent ara i aquí tu i jo. D'acord? Primer xacra està relacionat amb la supervivència, amb la seguretat, amb la connexió amb la terra. Passaríem al segon xacra, color taronja. Col·locarem la nostra consciència en la zona del baix ventre. Seria com si volguéssim, amb la nostra respiració, omplir d'oxigen tota la nostra pelvis i buidar-la de toxines. Sí? Imaginarem que el color taronja va també com impregnant les cèl·lules, els òrgans, els teixits de la nostra pelvis i mentre respirem profundament ens repetirem internament. M'obro a noves experiències, a la prosperitat i al plaer. I ens anem deixant sentir, Laia, també, quan ens diguem això a nosaltres mateixes, què ens passa? Perquè potser jo estic repetint aquesta frase per mi i començo a adonar-me dels bloquejos que jo pugui tenir potser per obrir-me a noves experiències o de la dificultat que de vegades pugui tenir per experimentar el plaer. Llavors això també és informació que pot ser útil i simplement recollim aquesta informació, la seguim respirant i anem cap al tercer. I tant. Com vas, Laia? Vas bé? Que aquestes tècniques t'ajuden a reflexionar, a escoltar-te, no? Exacte. Exacte, ja ens ajuden això, a escoltar-nos i a reflexionar també sobre com ens movem per aquesta vida, com percebem les coses, com ens percebem a nosaltres mateixes, les relacions, en quines parts
tenim, no? En quines zones del cos i també en quins aspectes estem una miqueta més comprimides, com que hi ha més pors i més resistències. Va, doncs anem pel tercer. Pujaríem al tercer chakra. El tercer chakra està situat a la zona del plexe solar, que seria una miqueta per sota de l'esternum. Llavors ara portaríem l'oxigen cap a aquesta zona del cos, ompliríem tot el que és aquesta part de les costelles, la zona dels ronyons. El tercer chakra està molt relacionat, el segon no ho havíem dit, que està molt relacionat amb les emocions, amb la creativitat, amb la sexualitat. El tercer està relacionat amb el poder personal, amb l'autoestima, amb la força de voluntat. Llavors, mentre respirem aquesta zona, la visualitzem omplint-se de color groc i anem alliberant toxines que pugui haver-hi, podem repetir-nos internament aquesta frase. Confio en les meves capacitats i m'allibero dels judicis. I aquí, doncs, potser, quan em dic això, començo a sentir que de vegades tinc molt en compte l'opinió dels altres, potser massa, no? Com que de vegades la col·loco per sobre de la meva pròpia opinió. Llavors, potser, en la mesura que anem fent aquesta pràctica, potser anem adonant-nos que hi ha algun chakra que tenim una miqueta més bloquejat. I ens poden ajudar les frases per identificar quin és el chakra que tenim més bloquejat, no? I com el desbloquegem? D'entrada fent aquesta respiració, enviant l'oxigen allà. Omplint d'oxigen, buidant de toxines, omplint de color, agafant consciència d'aquella zona del nostre cos, col·locant les mans, potser des d'un contacte amorós, i d'aquesta manera ja hi ha una energització d'aquest chakra. O bé s'activa perquè està una miqueta dormit, o bé s'afluixa, es ralentitza perquè potser està hiperactiu. O sigui que de vegades passa en les dues direccions. Seguim pujant, aviam si ens dona temps de fer el 7. Color verd, chakra del cor, relacionat amb l'amor, amb les relacions, amb la compassió, amb la generositat. Tota la zona del pit, zona de l'estèrnum, els omòplats. Llavors ens imaginem respirant, enviant l'aire cap allà i visualitzant com es va omplint tota aquesta zona de color verd. I mentre respirem, em dic a mi mateixa, em connecto amb l'amor, amb la compassió i amb l'alegria. I veig aviam què tal em sent això. I tant, si te fa mal, també et pot fer mal, no? Una mica la zona. Sí, exacte, també. De vegades quan fem contacte amb les mans també podem notar que, mira, aquí és on normalment sento una pressió, o l'angoixa. De vegades quan estem angoixades, de vegades es col·loca aquesta angoixa aquí en la zona del chakra del cor. Llavors, respirar-lo, obrir-lo, estar en contacte amb això des de l'amor, des de la curiositat, si és possible. I seguim, 5è chakra, zona de la gola, tota aquesta part del coll. 5è chakra relacionat amb la comunicació, amb l'expressió, amb l'autenticitat. Respirem, color blau, tota aquesta zona inundada d'aquest color, mentre ens repetim, comunico la meva veritat d'una manera assertiva. I m'ho deixo sentir. Com cau aquesta frase en el meu cos. Més fàcil assimilar aquesta frase, més difícil, no hi crec. Sento que no seré capaç de comunicar la meva veritat d'una manera assertiva. Si sento que m'he de quedar més estona aquí, doncs respiro, respiro, respiro. Vinga, anem pel següent. Anem pel següent, ja anem pel 6è. 6è chakra, zona del front, el que s'anomena, també des de la tradició hinduista i budista, el tercer ull. Aquest chakra està relacionat amb la saviesa interna, amb la claretat mental, amb la intuïció. Omplim aquesta zona de respiració, respirem, imaginem que l'aire puja cap amunt, cap a la zona del front, i ens anem repetint mentre omplim de color lila, de color violeta. De vegades aquest chakra s'associa amb colors diferents. Mentre l'omplim d'aquest color, ens diguem a nosaltres mateixes: tinc la capacitat d'enfocar-me i alhora també tinc la capacitat de veure-ho tot des d'una perspectiva més àmplia. I vinga, ara l'últim. I acabem amb l'últim, Laia. Acabem amb el 7è chakra, que aquest chakra el situem a la zona de la coroneta, a la part alta del crani.
també de vegades s'associa amb el color daurat, jo he portat un color així com platejat, també pot ser blanc, també de vegades d'un color violeta, també. I enviem la respiració aquí dalt, imaginem que com si respirant volguéssim omplir d'oxigen tot el nostre crani, i mentre respirem i omplim de color i d'oxigen aquesta zona del nostre cos, ens repetim internament. M'obro a la saviesa i al meu propòsit de vida. I també em deixo sentir què passa quan aquesta frase entra en el meu cos. Com em sento amb això? Sento que és possible, sento que és impossible, sento que és difícil, sento que m'és fàcil, que em sento còmoda. I faríem això. Llavors, havent passat per tots els xacres, podríem determinar, no sé si tu podries ja, Laia, identificar amb quin xacra necessitaries passar-te una estoneta més. Una estoneta. Potser el de color verd. Val? Potser el de color verd, el xacra del cor. I fins i tot el blau de la comunicació, potser. També. Sí. Sí que és veritat que porta molt de temps. Potser això què et pot treure de temps? Una mitja horeta, si fas amb tranquil·litat, suposo que també, no sé, si l'entorn en què estàs també et pot... Sí, oi? T'ha d'emplenar, no? Què recomanes des de casa? Que posin algun incens, música... Jo, per mi, personalment, si és possible crear un ambient i un entorn que faciliti poder anar cap endins i poder estar tranquil·les fent aquesta pràctica, millor. No és indispensable. És a dir, si en un moment donat també em trobo que estic fent cua en algun lloc i estic una miqueta nerviosa o a la feina mateix i em dono un moment per respirar i potser deixant anar les frases, fer una versió una mica més curta i ràpida, que seria anar un parell de respiracions en cada xacra visualitzant el color. Vermell, taronja, groc, verd, blau, violeta, platejat. I segurament, si em pren això, amb 5 minuts de rellotge ho podem fer, aquesta versió reduïda, i segurament que trobarem que té un efecte en la nostra manera de percebre'ns a nosaltres mateixes i en la nostra manera d'estar més presents, no sé, més tranquil·les, probablement. Doncs moltíssimes gràcies, Judit. Recordar també que qualsevol que tingui dubtes relacionades amb el xacra, amb tècniques respiratòries i de relaxació, poden contactar amb tu, veritat? Moltes gràcies, Laia. Bé, jo la veritat que ho practicaré i moltíssimes gràcies per donar-nos una tècnica més per millorar el nostre benestar emocional i personal. Gràcies per convidar-me, Laia. De res.